No sé fer-ho de cap altra manera. No l'he explicada mai a ningú. Saps aquella frase que diu que tenir fills no et converteix en pare, de la mateixa manera que tenir un piano no et converteix en un pianista? Doncs jo durant molts anys em vaig sentir com un piano. Però algú més està flipant igual que jo. He vingut per dir-vos que he conegut algú amb qui em vull casar. Però això ho pot esperar. La fi del Salvador i la Sofia. Sí. Els dos pares han patit un accident. Però estan bé, oi? Hem fet tot el possible per reanimar-los. Em sap greu perquè... Ningú et preparat. Ara, els has explicat als teus pares? Sí, els he explicat, sí. I què tal? Com els has vist? Bé, els he vist bé. Sí. Bé? Vols dir contents? Els he vist d'una manera que no m'hauria imaginat mai veure. I atenció perquè la frase que ve a continuació fa molta pena. I ara de cop ves que vull anar molt més enllà. Quan vaig entrar a casa vaig tenir la sensació de fer un viatge en el temps. Perdoni, senyoreta, però m'ho sembla a mi o vostè el que vol és muntar un pis pastera a casa. Pastera? Ai, no, això és una RDB. Una R de què? Una residència domèstica versàtil. Ah, ja, però és que a mi la idea aquesta de tenir la gent a casa entaforada com rata... Això funciona així des de fa molt de temps, d'ençà que sóc aquí. Això funciona així, no pot fer res. I aquesta història va agafar un gir inesperat. Perdoni, senyoreta. Sí? Aquí diu no sé què de la platja. Una Riqui, ara, és preciós. Mira, tu... Vol facturar alguna cosa més? Em sap greu, però el reglament és clar. És clar. No hi ha cap precepte que l'empari. Em sap greu de ser relat, però no sé de sonar un avió, Guardis les gràcies, els acudits de qui els fa això. I jo! I notaran com el motor explosiu i cauran, i cridaran, i cauran contra el socaran. Perdoni, vostè s'ha dit el mateix que jo. I tant que sí! Que estàs perdut? Em faig cara, oi? Sí. Aquesta va ser la primera frase que em va dedicar. Molt premonitòria, per cert. Però, així d'algú, sí. D'algú? Però què et penses? Que això és una pel·lícula? No, Aran, és bastant més senzill. Jo fujo de les veus que al meu voltant i senyaven vides que dient-me aquí... Què és això? Oh, sí. Ja sí, te l'havíem oblidat. Un missatge dels meus pares. Ah, sí? Sí. I l'has vist? No, encara no. I ja la veuràs a Barcelona. Però per què no? No sé, m'han passat tantes coses últimament que havia oblidat que tenia la cinta. Aran, mira, fill, hem fet el millor que hem sapigut. Ja ho sé que podríem segurament haver-ho fet millor. Ningú t'ensenya com és això de ser pares, Aran. A la història pareixo poc, però capgiro tot. Si no treballa massa fi, Simon, Potser vam fer-ho molt colze a colze. Dora, que ja no hi som. Adquirim el compromís de celebrar l'obstinació, que al final podria ser anunciat. Que al final podria Que al final podria ser